que la família es realitzi, prospere, creixca, passe per la vida i li traga el suc, l'essència. Nosaltres, els bancs, tenim una fe set, un interès molt alt, sí, però en la prosperitat i el benestar de la família. La cèl·lula sagrada, fonamental, vital, sí, de la nostra societat. I ara vostès diran, hi ha o no hi ha al món un altre invent millor que la banca? Acabo de parlar amb Jordi, el del banc. Una altra llibreta! De què llibreta ni llibreta? Que m'acaben de concedir un préstec. Què? Un préstec? Com? Un crèdit, collons! I per què vol vostè un crèdit? Un crèdit amb molt bones condicions per a la tercera edat. El canviem de dalt a baix, tu, tot nou. Sí, home. Que sí, que vaig a fer-me un lifting integrat. Xendo quin tren de vida portem de nit i de dia. Gràcies als préstecs que ens donen els bancs. Xendo quin tren de vida portem. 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 Baixa 3 punts! Espanya en Eurovisió! Els ajuntaments funcionen, l'ascensor de la casa no funciona, ha trencat el motor. Per això poc importa, perquè el motor de la nostra economia sí que funciona. I per què funciona? Perquè estem fent el que s'ha de fer. Dinamitzar els sectors productius, donar suport a la construcció, que és el paradigma d'un país llançat cap al progrés. I el progrés és construcció. Anem a construir més vivendes que Alemanya i França, però juntes, i anem pel bon camí, en la millor de les direccions, perquè les mesures que està adoptant el govern ens situaran en la punta de llança de la qualitat de vida a nivell europeu. Estem farts de pagar-nos! No som una cosa vergonyosa! És cert que els devem una explicació. La banca ha d'explicar-se. Sí, perquè vostès es pregunten com pot ser que els banquers, que són qui més diners tenen, estiguen arruïnats. És el sistema! Sí, el sistema. I no en tenim cap altre. El sistema comporta jugades de risc i no sempre es guanya. I ara ens toca travessar una època de vaques flaques, després de molts anys de vaques grosses. Oh, no!
president de l'Estat. He vingut a rescatar-vos amb permís del Bundesbank. Ací teniu este rosco, refoteu i sanegeu. Aprofiteu l'entranyat i guardeu-me'n a mi un poquet, i guardeu-me'n a mi un poquet. Teníem al banc. L'arca de l'estat, mireu-la, la pobreta, està buida. I necessitem urgentment que torni a estar plena. Per això hem de fer una reestructuració econòmica. No creiem en este sistema absurd que està hipotecant-nos a tots el futur, construint colze a colze una il·lusió